Entitats pedagògiques, escoles, ajuntaments i també associacions formen part del que han batejat com a Aliança Educació 360. L'objectiu és demostrar, ara que s'acosten les eleccions municipals, que és possible aplicar de manera real el que en diuen educació en xarxa. Les danses tradicionals s'acosten a l'escola. Fora de l'horari lectiu, aquests nens de P4 de l'escola Gerbert d'Ulrac a Sant Cugat s'inicien en un llenguatge nou. Que cal posar música i ballar i jugar amb el pica-paret. Treure una mica la part creativa que cadascú et dona a conèixer el barri, els barris propers, què es fa, quines activitats es fan a aquella entitat. I que per l'infant el fet d'estar a l'escola i tingui el mateix sentit a l'horari lectiu com al no lectiu. Amb 100 municipis ja adscrits, l'Aliança Educació 360 vol que la política municipal incorpori aquest concepte. Que ajudin a connectar aquests espais d'aprenentatge, que moltes vegades hi són, però que viuen massa d'esquenes. Des de l'escola ens acostem al poble, no? I fem una mica de poble. Forma part de la globalitat i, per tant, és enriquidor. I clau a l'hora de reduir les desigualtats.